La nostra llengua torna a ser al centre del debat públic i és utilitzada d'una manera barroera i covarda per tal d'aconseguir uns guanys suposadament polítics. Es missolia, he fet sorata, ten xètiga, però amb un misto encenc un cigarro i després vaig a voltar en cotxe o tal vegada en moto, perquè ja no tenc carro. Més tard faré un cafè amb l'amo xisco i prendré una aspirina amb un pot d'aigua. Aquesta és una de les famoses modalitats que serveixen d'excusa per escurçar la nostra llengua en trossets minúsculs i inservibles. I que ha fet i fa que molts dels nostres millors cervells, des de Francesc de Borja Moll fins a Jaume Fuster, aquí present, hagin de perdre temps intentant rebatre totes aquestes barbaritats. Però jo crec que no cal perdre-hi més temps, perquè és tan sols una excusa, com deia abans. El que hauríem de tenir clar és que xerrem una mateixa llengua, que formem part de la cultura catalana, que ens enfrontam a una ideologia destructiva i que, per tant, no tenim al davant una altra interpretació científica, sinó un desig d'exterminar-nos. I en el futur, tot això anirà més, perquè ja preparen l'ofensiva final, com molt bé s'ha anat anunciant des de la premsa, inclosa cap a mai. En un estat democràtic, totes aquestes coses no passarien. La llengua no seria objecte d'utilització partidista. La unitat de la llengua catalana no seria qüestionada i seria tan legítim defensar que aquesta unitat ha de tenir unes determinades conseqüències polítiques com defensar que tingués unes altres. Perquè això sí que és discutible, però no la unitat i la dignitat de la llengua. Això en una societat democràtica seria sagrat i ningú amb un mínim de vergonya democràtica gosaria tocar-ho. Amb aquest panorama desolador, molt de vosaltres pensareu que veig el futur de cap vermell com a molt negre. I doncs us equivocau completament, perquè veig el futur de cap vermell com una cosa esplendorosa, perquè la coherència i la constància sempre tenen premi. Mai res no ha estat fàcil. S'han travessat molt de moments difícils com aquest, o fins i tot més. La mateixa revista també ha passat per moments compromesos, on es dubtava de la seva continuïtat. Però persones vengudes de fora poble, com en Paco, en Pere, en Lluís, hi han aportat la seva feina i també el seu punt de vista, en la qual cosa s'ha complert una vegada més aquella regla que diu que el mestissatge és clau per a garantir la supervivència d'un poble i de la seva cultura, i per tant en podem estar ben orgullosos. Pels que els principis fundacionals de la revista i posteriorment de l'associació cultural no han caducat. Són encara vigents i tenen la mateixa força que fa 30 anys. Per tant, tenim molta de feina per endavant. Perquè mentre hi hagi una part del poble que no renuncia a les seves arrels, mentre hi hagi persones que, vengudes des de fora, es vulguin sumar al nostre intent de tirar endavant i ens donin el seu impuls, la seva força i la seva alegria, vol dir que encara ens queden moltes coses per fer i molts de moments per viure plegats. Cap Vermell s'ha convertit en un diari digital i, pel que es veu, en un diari digital d'èxit. No podem baixar la guàrdia, però. S'ha de millorar molt encara, però aquest nou camí digital ens ha de fer obrir els ulls per veure que encara hi ha molt de camí per recórrer, que, com deia aquella primera editorial, entre tots hem de fer. A més, Cap Vermell gairebé sempre ha sobreviscut al marge de les institucions i, per tant, no ens ha d'assustar que aquestes siguin copades per aquells que neguen la nostra realitat i també els nostres sentiments. Cap Vermell no necessita ningú més que els seus lectors, els seus anunciants i també, esclar, tots aquells que el fan funcionar en el dia a dia. És vera que hi havia bé una certa renovació, un cert relleu generacional, però m'heu de creure quan dic
que pensa que la revista sempre ha estat oberta a aquesta opció. I si això no els dona, és més, per efecte d'una certa malaltia en el nostre cap social, un desig premeditat per impedir-ho. Ja el desembre de 1981, la muntanya sollerit de tropa faltari, col·laboracions de tota aquesta joventut universitària nostra. Bé, idò, seguim esperant. Però, mentre arriba aquest relleu, se suposa que tots nosaltres hem de continuar endavant oferint els millors anys de la nostra vida, que sempre són els presents, per tal que una certa idea de cultura i de civilització siguin presents en la vida del nostre poble. I a més, això ens permeti fer les aportacions necessàries a la nostra cultura mallorquina i catalana, entesa en el seu ampli sentit i, per tant, també al món sencer. I per això, entre altres coses que ha permès, no només és digital, també utilitzem el paper. I ho farem fins al bon any. Estan preparant el tercer anuari i aquest any han començat les edicions de llibres en col·laboració amb altres entitats. Però això tampoc és cap novetat, perquè les edicions de Cap Vermell venen de molt més enrere. I també s'ha de tenir present que alguns llibres no publicats directament sí que han nascut de les seves pàgines o impulsats per alguns dels seus col·laboradors. De la Montpet de Nameans, ja el 1985 es publicà un opuscle sobre la història del castell. També seu és el llibre del 1991 sobre el patrimoni arqueològic de Capdepera que va néixer de les pàgines de la revista. I també el còmic del castell és obra de Josep Terrassa, juntament amb Pere Cortada i Paco Galian. Fa poc li donem la publicació d'un llibre molt important d'Antoni Massanet, Vida i costums de Capdepera. El llibre de poesia El vent de les paraules de Jaume Fuster també va ser iniciativa de Cap Vermell. El primer llibre de Joan Rai, Cars del meu armàs, el va publicar Cap Vermell el 1989. I el segon, A la recerca d'un poble perdut, igual que el primer, és un recull de la seva obra publicada primer a la revista. Els Premis Ploma de Ferro, que atorga l'Ajuntament, també foren publicats en paper per la revista i ara es publiquen en format digital. Finalment, i segur que me'n deix qualcun altre, us vull dir que el llibre de rondalla mallorquines inèdites de Pere Orpí fou publicat en part a la nostra revista. Ara, com deia abans, intentarem publicar un parell de llibres cada any. I hem començat per Senyor Ahir, d'Aurea de Canaan, prologat de forma brillant, tot s'ha de dir, per la Maria Renyón, jove promesa de les lletres catalanes, i per El plaer del boletaire, de Felip Esteve, llibre que demostra que tot és possible i que tot es troba al nostre abast, sempre i quan ho vulguem, ho desitgem. Per tant, pens que a més d'impulsar tots aquests llibres i molts altres que en vendran, i d'organitzar i atorgar el premi que du el seu nom, Cap Vermell ha de continuar sent un mitjà de comunicació. Un mitjà de comunicació que faci visible tot allò que ens uneix. Sense per això defugir la polèmica, la confrontació d'idees o de punt de vista. Però també un grup d'amics que xerren de les seves corolles mentre sopen, prenen cafè o van d'excursió. I a més, i això és molt important, ha de ser un referent de la cultura capellina i una contribució a la cultura catalana i universal feta des d'aquest racó de món. Per tot això que he comptat fins ara i pels seus llargs 30 anys d'existència, doncs, que si qualque dia Cap Vermell ha de morir, ja podem dir que ho farà de bé. I pot ser, fins i tot, en les voltes posades. La qual cosa és un privilegi que no tothom pot complir. Aquest, com a mínim, és el meu desig. I per això, davant tots els problemes que es presenten i es presentaran, pens, acompanyat per la Montpere de la Gambosina en el seu sermó de la Boira de l'any 2000, que
com a bons cavallins, ens pertoca mirar-los amb els ulls i el cor ple d'esperança.